Hola, soc Gemma Sempere, metgessa radiòloga de la Unitat de Radiologia Intervencionista i en aquest vídeo us explicaré en què consisteix la biòpsia hepàtica. El vostre metge us ha demanat una biòpsia hepàtica perquè ha detectat un trastorn en el fetge i el vol estudiar millor. La biòpsia hepàtica ens pot ajudar a determinar-ne la causa i decidir quin és el millor tractament en el vostre cas. L'equip de radiologia intervencionista, que forma part del servei de radiologia, és el que us farà la biòpsia. Us telefonaran des de secretaria per donar-vos dues cites. La primera és per a una consulta a radiologia, on us visitarem i us farem una ecografia per valorar si la vostra lesió es pot biòpsiar. La segona cita serà per dir-vos quin dia us farem la biòpsia. Per a la cita de la consulta, heu d'anar en la data i l'hora que us indiquin al servei de radiologia, que està situat a la planta -2 del mòdul B. Heu d'agafar un tiquet de la màquina dispensadora i esperar que surti el vostre número amb la sala on heu d'anar a la pantalla. No heu de venir en dejú ni heu de suspendre cap tipus de medicació. Recordeu-vos suspendre la medicació anticoagulant 3 dies abans del dia de la biòpsia, si el metge radiòleg us ho va aconsellar el dia de la consulta. El dia de la biòpsia heu d'anar en dejú a l'hospital de dia de la planta 0, mòdul F, entrant per l'entrada principal de la consulta externa. Treus un tiquet a la màquina dispensadora de la 0E i seguiu la línia blava que hi ha en terra fins que arribeu a la sala d'espera. Poseu atenció a la pantalla fins que surti el vostre número i llavors podreu passar a l'hospital de dia. Quan passeu a la sala de biòpsia, recordeu-nos si teniu qualque al·lèrgia i si heu suspès la medicació habitual. No és estrictament necessari que vingueu acompanyat, encara que després del procediment és preferible que no conduïu. En cas que vingueu acompanyat, podrà esperar a l'hospital de dia fins que acabi el procediment. La biòpsia es farà a radiologia, habitualment amb ajuda de l'ecografia. Abans de començar el procediment, us posaran una sedació lleugera perquè estigueu més tranquil. Us infiltrarem anestèsia local a la zona, localitzarem el punt de biòpsia amb l'ajuda de l'ecògraf i extraurem la mostra amb una agulla de biòpsia. Aquesta mostra s'envia a anatomia patològica per analitzar-la. En acabar el procediment, us curarem la zona de punció i us hi posarem un apòsit. Us el podreu llevar a casa vostra al cap de 24 hores. Us tornarem a traslladar a l'hospital de dia on romandreu fins l'hora baixa i, si no hi ha complicacions, us donaran l'alta. És important que faceu repòs d'ajagut, tal com us indiquin. A casa vostra, haureu de fer repòs relatiu i evitar fer esforços durant les 24-48 hores següents. Si en qualsevol moment noteu un augment de dolor important o us surt un hematoma extens, aneu a urgències. El metge us donarà els resultats a la consulta. Esperam que aquest vídeo informatiu us hagi servit d'ajuda. Si teniu qualsevol dubte, poseu-vos en contacte amb nosaltres.